Conte infantil, El lleó savi. Vet aquí que una vegada hi havia, a la vasta sabana africana, un lleó savi conegut per tothom com el Gran Lleó. Aquest majestuós lleó destacava no només per la seva imponent presència sinó també per la seva gran saviesa, sempre trobant solucions als problemes que afectaven la vida a la sabana. Un dia, en el cor del paisatge africà, quan el sol pintava els horitzons amb tons càlids i intensos, el Gran Lleó va decidir convocar una assemblea amb els habitants de la sabana. Amb un rugit ressonant, va cridar a tots els animals, des dels majestuosos elefants fins als petits insectes, per ensenyar-los una lliçó crucial. Amb una mirada seriosa, va dir: avui, vull compartir amb vosaltres una lliçó vital. És hora d'aprendre a ser savis i prendre decisions que beneficiïn a tots. Els animals es miraven els uns als altres amb expectació, intrigats per descobrir la lliçó que el Gran Lleó els reservava. Amb tots els ulls fixats en ell, el Gran Lleó va començar a narrar una història. Una vegada era un jove lleó anomenat Leo, que no era tan savi com jo, però tenia la voluntat d'aprendre. Leo sempre es trobava en problemes per no pensar en les conseqüències de les seves accions. Un dia, va decidir aventurar-se al bosc sense la companyia de la seva mare, tot i haver rebut consells en contra. Els animals estaven fascinats, immersos en la història del jove lleó. El Gran Lleó va continuar amb emoció. Leo va enfrontar molts perills al bosc i va estar a punt de ser capturat pels caçadors. Amb sort, va aconseguir escapar, però va comprendre que les seves accions havien posat en perill la seva vida i la d'altres animals. Des d'aquell dia, Leo va decidir escoltar els consells dels més savis i ponderar abans d'actuar. Amb el sol caient sobre l'horitzó, el Gran Lleó va incorporar més detalls a la història per captivar l'atenció dels seus oients. Va descriure amb vívid detall els perills del bosc, els sons que s'escoltaven i les emocions que Leo experimentava. Els animals van assimilar la saviesa que el Gran Lleó intentava transmetre. Aprendre a ser savi i prendre decisions responsables era crucial per a la convivència a la sabana. Amb aquesta història, el Gran Lleó va il·lustrar com l'aprenentatge i la reflexió podien transformar la vida d'un individu. El Gran Lleó va subratllar que la saviesa no es desenvolupa de la nit al dia, sinó que és un camí d'aprenentatge que requereix esforç i dedicació constants. Els animals van agrair la lliçó del Gran Lleó i van prometre implementar aquesta saviesa en les seves vides diàries. Des d'aquell dia, la sabana africana es va transformar en un lloc on la saviesa i la solidaritat regnaven entre tots els seus habitants. El Gran Lleó, orgullós del seu paper com a mestre, va continuar essent el conseller savi de tots els animals, guiant-los cap a un futur millor. Així, el Gran Lleó va demostrar que mitjançant la saviesa i l'aprenentatge continu, és possible construir un món millor per a tots els qui habiten la sabana africana.